Ara, filla, que tens 6 anys, que saps votar amb els peus junts, que els punts et contemplen suspensius, perquè ja per anys, vés en compte. No caigues, ocellet meu, vola, que mai és tard, que sempre és prompte. Ves, no tardes més, vine prompte, que els ulls són vells i no es fan vells. No tingues por, no estaràs sola, que el pare espera ben despert. No tingues son, que per pujar ben alt no et caldrà corriola, que solament es pot guanyar quan es trenca la vidriola. Que el teu semàfor serà verd, engronsa't per la vida, balla, fes tombarelles, volantins, passar de llarg sobre els destins, tancant els ulls sota les celles, veuràs encara les titelles, jugant amb tu i tu amb elles, com ara i sempre, adés i ara, i quan t'ensenyes a llegir, descobriràs que t'he enganyat, que el món no estava traduït.